Avui l'Ajuntament de Castelló hem finalitzat les obres del primer itinerari accessible que uneix el planetari amb el grau, concretament amb la parada del tram. Una actuació inclosa dins del pla d'accessibilitat que té com a objectiu facilitar el trànsit de persones amb dificultats motores, visuals o auditives. Els canvis que s'han fet en el paviment i la senyalització, així com en les voreres, el que fan és que Castelló sigui una ciutat visitable i transitable per a qualsevol persona. Hem de construir una ciutat més amigable, respetuosa i integradora.